quitado la intro o algo, coño. Vale. Vale, pues tú. I després de... Quant d'amor, eh? Ai, tant. I aquí nosaltres, aquí, de faristols. Ai, de trípodes. Les amores no parlen! Jo no sóc una càmera, la càmera és el mòbil. No, les càmeres! Comença, que s'acaba el carrer. Al carrer! Me cago en Déu! No! Al carrer no, Astro, no! Vols no moure-ho? I a sobre amb exigències. Sí, és injust, eh, la vida. Portava un minut. Hola, l'únic és que no caiem els humans en el vídeo i aquí estic amb l'Astro. Hola. L'he fotut por i tot. Sí, a mi també. Bueno, alguns ja heu vist per internet les grajees... Què heu fet? Aquestes grajees Vertibot. Que no en parleu. Aquestes coses. Aquestes coses rares. S'ha de dir que aquí tenim el senyor Nil i el senyor... Hola! Que no us amareixis, ai, Déu meu senyor. En fi... Em fa... Va, aquí, ja. Bueno, doncs... Aquestes càmeres d'aquí ens faran preguntes i nosaltres respondrem. I si ho fem malament ens haurem de menjar una d'aquestes coses. Ahà, sí, vale. D'aquella via d'herba, de poma... No, això no ho miris. De terra, però no miro el color. No, no, és igual. N'hi ha de bones i dolentes, vale? No sabem què ens tocarà. Dolentes? La via sí que ho sap. Bones, que ja s'han menjat unes quantes. Sí. Que no, em van tocar una de bona i una de dolenta. Doncs no. Estan per igual. No sé, en fer. Primera pregunta, nois. Ja, espera, que l'estic buscant el mòbil. 30 preguntes random. Això, això. No miris. Les bizarres travessies d'un adolescent. Hòstia, santa. Apé, vinga, començo jo. Va per tu, Bio. Ai, Dios. Val? La fallo, jo la fallo. Colles té l'Astrocat? 19. Què? 20. Quants anys, què? 19. Quants anys? 20. 21. Digues, 3. 2. 20. 1. Malament. Mec. Come, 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 come. L'agafo així, aleatòriament. Segur que té un mirall posat allà al cel. Sí, no? Vinga, Lluís. Cha-cha-cha... És de color vermell. Ai, mare de Déu. Oh! Vale, va, no, no. Collon. No, te l'has de menjar tota. Comença. De què és? Pot ser... Crec que és de cuc de terra. L'has hortat? De què, de? Cuc de terra. Ah! Això fa mal. Allà hi ha una paperera. La vols anar a buscar? Què? Per vomitar. Ajua! Ajua, que se muere! Pregunta, sisplau. Vinga, et toca a tu ara. Li toca a l'Astro. És que cul de terra. Bueno, que l'assaboreixi un rato. Espera't, que estic buscant, coño. L'acabava. Posa com oligar. No, no, com oligar no. Comida favorita, no? Ni va, pregunta, perquè aquest és un empanat de la vida. És un empanat de la vida, d'acord. Vinga, ara va per tu, Astro. Ui. Aquest és molt difícil. Quan ja ets l'avió? Tio, no és pas. Doncs ara tampoc ho sé. 18. No. Quants? Ja he fet el final xato. Oh? Em vaig fer aquest any que us vaig avisar. Ai, és veritat. Si vam fer el vídeo i tot, el Toni. Que vam fer el vídeo a l'hospital. Clar. Preparo això per si hi ha algun tasca. Hòstia, aquesta té color raro. Ja sé quina és! Hòstia, no és un color, són dos colors, imagina't. No diré res. És dolenta, oi? No diré res, que ho menjo. Sí, no, ens apartem de davant, per si cas. Per si ho imita. Mossega, mossega. Quina és? Jo què sé. Està bona dolenta. Mossega. No té bon sabor encara. Pots passar la llengua. La llengua és on hi ha el gust. És per mi? És vòmit! Està bo? Per la informació dels visualitzadors... Què? No, ja no, ja no! Què fas, dic? Pels que miren el vídeo, que sàpiguen que acabem de dinar. Hòstia, l'has tirat molt enllà, vinga, bona caminada. Bravo! Te l'ha menjat. Ves mirant que el vídeo s'estigui gravant. Ens portem 5 minuts i 5 segons. Vale, marxeu. I quina hora és? Sí. D'aquí, Bio. En Johnny què ha menjat per dinar? Nuggets de nou.
amb patates fregides normals i una Coca-Cola. Correcte! Jo no sé el que has menjat. Sí, jo mira, dic una hamburguesa d'un euro, un altre... No ho sé. No, dic que no sé el que ha menjat. Ah, jo pensava que deies que... Ah, no, jo sí, home, hòstia. Marela! T'has salvat. Vinga, ara toca l'astro. Astro. A l'edifici d'aquí darrere, no giris, no giris. L'edifici d'aquí darrere, allà darrere, allà, hi ha dues banderes. Quines són? Dues banderes? No les veig. El Joni la veu. Hòstia, sí, val, ja veig. Quines són? No sé, la bandera de... La bandera d'Espanya i la bandera de Catalunya? Quasi. La bandera d'Espanya i... Europa? Europa, Barcelona. Europa, Barcelona. Barcelona té bandera? Sí, té bandera, té l'escut. Bueno, doncs no. La bandera independentista, però no és igual, l'has fallat. Ah, hòstia. Va, et toca agafar. No miris. Aquesta pregunta és molt random, què has de fer? Da igual. Vols que t'hi... Si no en tinc cap més, què vols que t'hi faci? Estic massa de mama, així, amb el mòbil aquest. Conyo. Com agafo, això? Va, té. Així, oh. Mira, no miris. No, mira'm que ha vist. Va, t'ha acabat la puta mà, com ho graves? Olis! Vale. És de color blanc. És tota blanca. Què és? Ah, és de xocolata blanca. És un conguito que s'ha colat per aquí. Conguito blanc. Mentida! Des de quan els conguitos són blancs? Tio, hi ha conguitos blancs. Ah, sí? Quina és? Cera d'orelles. Cera d'orelles. Interessant. És... com gelatina, no? Espera, que és el gelatina. Bueno, després les pots a poc, com fer. Està bo? És que moro. És com llimona. Que fas? Hòstia santa. No, és que... Aquest nen té el gust atrofiat, eh? Sí, una mica. Ara ja el nota. Ara el nota. Veig que tarda una mica, eh? La torno a llançar? Va. Ja. Segona gavina. On està la gavina? No hi és. Vaja. Vinga, següent. Toca les dolentes. Següent. Va. Vinga, ara vaig jo. A veure, quina és la... Vinga, Bio, quina és la capital de... Ui. Estic pensant. De... Aquesta no sé, aquesta ni la sé. Euskadi. Euskadi. Anem a dir Varsovia. Sí, Euskadi. Amunt. Por ahí. Va per tu, Bio. Hòsties, Euskadi... Cony! No, no, aquest no és. Cony no és, eh? Què? Que cony no és. Que per molt que parli basc, no ho és. Dono pistes aquí, a saco. És Bilbao? No sé. Sí, sí que ho és. És Bilbao? Sí. Jo ja queda Victòria. Ah! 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 Amigo, corremos un tupido velo, qui ho sap? Què és això? És Victòria, és Victòria, és Victòria. La capital és Victòria. Vinga, va, agafa una. Ah! No vull. La capital de la comunitat és Victòria. Ah, vale. Ah! Aquesta, aquesta! T'ha tocat. A sobre és un altre cop la de l'assassera aquesta. No, aquesta la tenc, que s'ha tingut al terra. Sí, allà, que s'ho menjo un cos, a veure què passa. Ui, que nivell! I agafarà a mi. Perdó. No em fer. No em cremis, hòstia! Està gravant? Mira, està gravant? Sí, encara està gravant, porta 9 minuts. Quina mà fa molt freda ara. És que fot fred. Ai, crec que sé què és. És de menta? No sé. Ojalà. És la més bona de totes, la menta. A mi m'encanta la menta. Mui, que acaba de passar la gabina. Hola, sóc més important que la gabina. No? Ui, partit popular, gabina. Tipo què? Sabó? Una gavina, partit popular. Li ha tocat de sabó. Ah, està bé, bueno. No, però no està tan malament. Quan dius... Quan dius paraules... Neteja, neteja una mica. Quan dius mar netejar-me les dents, això? No. Ha començat a sortir bombolles. Lleixiu de tot. Amb quin sabó rentes? Amb el Harry Potter no els he vist mai netejar la roba. Això és per aixecar la roba. Hauria de fer alguna pregunta friqui. Següent pregunta, nois. Quants subs tinc? Et toca a mi! Què? Et toca a mi, l'astro. Quants subs té? No, però demana al Joni. Ara jo. Ara tu, l'astro. Ara jo. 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 Ara j
que ha parat de gravar. Hola, que tornes a... Sí, ja torna a gravar, ja està. Vale, ja està. Vinga. Hola, vinga. Com es diu el nou campió de League of Legends? Jo ho sé! Jo ho sé! És com un drac. Jo ho sé, i no és l'Oshin. No, no és... O sigui, és l'Oshin, però no es diu Oshin, jo ho sé. Et calles i t'ho menges. Et faré menjar de greguea. Fa molt temps que no miro el LOL. No me fastidia, guarda. Sisplau, que estem gravant. És igual, música de fons. Que no ens fiquin copyright. Ja, ja, que no ens fiquin copyright. Va, no ho sé, com es diu? Es deia Aurelion Sol. Aurelio! En sèrio es diu Aurelio? Aurelion Sol. Aurelion Sol, mare de Déu. Quins noms més raros. Hi ha alguns que són més raros, eh? No m'agrada gens el color que té. Pues és bona. És bona? Què és? Arándano. Uau. Sí, arándano. Uau. Oi, em treu el sabor i tot. Joder, i vaya sort que tenen alguns. Com que vaya sort que tenen? Si m'han tocat les dolentes. Sí, bueno, a mi m'ha tocat... No sé ni què m'ha tocat. M'han tocat sabor. El sabor. El sabor és normal. El sabor és bo. El sabor neteja. El sabor purifica. Quan tens paralotes et menges una grajera de sabor. Exacte. Això compleix les normals. Sí, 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 sí. Ho compleix tot. Sí, de salut també. Sí, sí, no moriràs. Va. Vinga, toca, fer-li preguntar a l'avió. M'encanta la cara de nen. Calculando. Calculando. Adéu, càmera. Adéu. No, que consti que us està gravant. Sí, està gravant. Mira, m'està fugant cap allà. Va! Va! Quin és el valor de pi? 3,1416. Mec! 3,14. Mec! 3,1415. 3,1415,9 i uns quants centenars de números més. Vinga, taca menjar. Sabeu que era 16? No, és 14,15. 14,15,9. Has fallat per poques dècimes. No, t'has de menjar una. Com? Torna-me a dir això. Perquè com que l'has dit malament... Torna-me a dir això. Has fallat per poques dècimes. Ha fallat per poques dècimes, però igualment s'ha de menjar la grajea. Oh! Porta, de quin color és aquesta? És que sóc lent. És terra! Oh! És terra! Oh! Nyau, nyau, nyau! Tio! Jo mateix... Crec que no és una formiga per allà dins. Tio, mateix busco el cuc de terra! Ah! Per algú és de terra! Clar! Ai, perdó. Que profete. Carai. Va bé, fora. Va! No! Va! Va, quants subscriptors tinc? Aquest sí, aquest és bon. 257. Ojalà. Bueno, jo m'és igual, és a dir. Ni idea. 100? Més. 150? Més. 157? Més. 170? Quasi. 282! No? Si he dit 170 i diu que quasi 175. Masses. 172. Tampoc. 171. Ara, home. 171, bueno, bé. Però te'n menges igualment. Va. Treu la verda. Treu la verda. Vinga, deixa de fer coses rares. Treu la verda. Home, puc menjar? El copyright! El copyright! No, no me la menjo. La mengem els dos. Vale, va. Perquè l'hem fallat els dos. Vale, perquè hem fallat els dos, mengem els dos. Que bueno. Ai, que bueno. Sí, de quin color era? O poma verda o herba. Era poma verd. De color, és igual. Mira, a mi i mona. Camera Inception. Camera Inception. Oh, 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 oh. Hi ha reflex, si t'he vist. Va. Crec que és... Una ombra, tampoc és... Crec que li ha tocat l'herba i està bona. Però pot ser també poma verda. I tu què? Jo què? Li ha tocat la llimona. Jo de llimona. Hòstia, jo he vist la llimona. Però si no acaba bé... Haver fet el repte. Un vídeo no acaba bé si el mengeu tots bé. Home, ha començat bé, perquè m'han tocat les dues merdes. Va, l'última. Fica. Mira, aquí em veig dues de merdes, que són molt boniques. L'últim, va. Vinga. Quin dia és avui? Ja, ja, eh.
Com que quin dia és avui? Tothom sap quin dia és avui? No. Quin dia és avui? El primer que ho digui s'ho menja l'altre. 10! Del 3 del 2016! A veure, anem a mirar el rellotge. Sí, som dia 10. Però ho hem dit els dos a la vegada. Però dia de la setmana, dia de la setmana. Dijous! Ho sento, Astro. Mengem els dos, vale? Ah, vale, vale. Si no té gràcia, vaya merda. Aquí hi ha d'haver pressió sobre un dels dos. Que consti que tu has triat expressament el vermell, eh? Sí, o sigui. No, és que el verd era el d'Airball. Ens apartem, no? Sí, té tota la pinta d'apartar. No, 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 ui, no! Deixem les coses aquí, marxem corrents. No, ui, no, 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 em niego, no, no. Aquí sembla que li vagis a gravar alguna cosa que no... Jo ni em vols gravar les calces? Bueno, és per l'Astro, però saps? L'Astro té calces? Menja! No ho sé. La veritat és que m'és igual. Bueno, que sí que té... no sé... M'ha tocat... No ho sé, però a mi m'ha tocat que hauré d'anar corrent, ja veuràs. No! No! Ai, ja està, ja l'escup! Cuc de terra m'ha tocat, ah, quin bàstic! Menja! Així, ara sí que ha quedat bé. Les dues són puta merda! Exacte. Anem a fer-li un primer plano? Vinga. Però a poc... Joni, que la càmera té zoom. Sí, no, però... Aquesta també, però... A veure... Coño, que se muere! Què és? Ai, Dios, por favor. Intentava tragar-me la prova. És que... Però és que no! És que la vomita és... Bueno, va, despediu-ho. El vomit no té aquest gust! Què, de què era? Bueno, depèn de què hagis menjat. He mirat, de què era? Vòmit. Vòmit? Ah, que guai. La seva era de vòmit i la meva era de cuc de terra. Té, si vols et dono una de cuc de terra que acaba de sortir. No, vull una de bona. Una de bona. No sé, agafa de... Bueno, despediu el vídeo o petarà el mòbil. Sí, sí. Perquè el mòbil aquest té pinta de petar. No sé qui ha guanyat el repte. Al final 20 minuts. Encara t'han petat. Vinga, tinc ja amb 13, 15, 16... Bueno, retallats. Retallats són... Després ho heu de retallar, perquè això són 20 minutazos magos, eh? Pues penyem els 20 minutazos. Sí, no, així és la realitat. Sí, clar, clar. Ara que no tens fibra òptica. Ara mateix no sabem qui ha guanyat. Postproducció, afegiré la puntuació. He guanyat jo, eh? Això és una mica... Una mica, com dir-ho, arbitrari. Bueno, és igual. Ho podeu posar un continuarà. Continuarà. Ai, ara apareix en Joni. Una altra recta. Va, apareix, apareix. Apareix, apareix, va. Joni, en fi. En fi! En fi! Així m'agrada, així m'agrada. Una gràcia, una gràcia. Va, una. D'acord. A l'atzar. A l'atzar. L'agafo jo. A l'atzar, tenc els ulls. Està bé això de portar dos cartes. No, no, però que no miri el color. No miris. Com es nota l'estabilitzador d'imatge de la teva càmera, Astro. Ha estat bona. És la bona? No, no està bona. És que jo crec que és la de cuc de terra. És la cuc de terra. No tenim els fils? No, jo... Qui he d'anar a casa, conyo, que queden 10 minuts? Que fes campana! No. Talon, talon. Campana, sí, vete. Fes campana a la classe de música. Això és el cardelacat, no? En fi. En fi. En fa. En fu! I així estem tots. Astro, va. Despedim el vídeo. Doncs bueno. Vindrà aquí el vídeo. Esperem que us hagi agradat i like per la gràcia de vòmit. Quants cops ha sortit? No, no tu i jo, et mi. Pobrets. Astro, mira o tenta mirar el cap. Per què? Ui, m'estan empocant a tot. Mira. Tu ets un maco, el teu nas. Sí, fins al nas, no? Ara ens vas fer així, no em plegarà. Bueno, fins aquí el vídeo d'avui d'una quedada flash. Deixa'm empocar. Una cara de flash. Una cara de flash. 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 Bueno. Ja, és que a més és dijous. Va, coño, despediu. Sí, bueno, dijous i bueno, és igual. Da igual. Fins aquí el vídeo i ens veiem a la pròxim. Adiós. Adiós, del Joni i de tots. Adéu. Algú m'ha de venir a parar.